Bon dia a tots. Anem a començar el ple de president Gené amb sessió extraordinària amb el segon punt d'ordre del dia. El punt és desestimar les al·legacions presentades en l'escrit de data 29 de desembre de 2015 amb el número de referència 2015/8240 i el modificat per escrit de data 23 de desembre de 2015 amb el número de referència 2015/8351. La proposta diu, vist que el dia 7 de desembre de 2015 es va publicar al BOE l'anunci de l'acord de ple de data 3 de desembre de 2015, pel qual s'aprovava inicialment el pressupost general, la plantilla i la relació de llocs de treball d'aquest Ajuntament, vist que el 22 de desembre de 2015 els delegats de personal funcionari del Comitè d'Empresa del Personal Laboral d'aquest Ajuntament van presentar al·legacions al pressupost referent al capítol 1, despeses de personal a la plantilla i a la relació de llocs de treball, vist que en data 23 de desembre de 2015 els delegats de personal funcionari i Comitè d'Empresa del Personal Laboral d'aquest Ajuntament van presentar una rectificació i al·legació vuitena, es proposa l'adopció del següent acord. Primer, desestimar les al·legacions formulades per dos dels tres membres dels delegats de personal funcionari i pel Comitè d'Empresa al pressupost general de la corporació, concretament al capítol 1, a la plantilla i a la relació de llocs de treball de l'Ajuntament de l'Ametlla del Vallès. Molt bé, gràcies. Doncs, aquestes al·legacions que vau presentar al sindicat de l'SPM i, bueno, doncs, vam explicar la policia formativa, està desestimada perquè nosaltres no teníem cap fonament. Jaume, si tens la paraula. Gràcies, alcalde. Bé, sobre aquest primer punt d'ordre del dia en què se'ns planteja un conjunt d'al·legacions dels pressupostos presentats per part, entenc que pels treballadors, perquè el sindicat ho fa en representació de tots els treballadors de l'Ajuntament, mal que alguns ens puguin passar o no. Constatem que en aquestes al·legacions s'apunten algunes irregularitats errades que caldrien examinar en el si d'una comissió. Hem pogut constatar, com sabeu, que ens hem entrevistat amb els diferents delegats i també amb la tècnica de recursos humans, que caldria posar fil a l'agulla en moltes qüestions que s'apunten aquí. Pensem que hi ha temes suficientment greus com perquè siguin tractats de forma individual i en el si d'una comissió que seria el lloc pertinent per tractar-les. Entenem que hi ha un dèficit arrossegat en aquest consistori en matèria de relació als llocs de treball, és a dir, que arrosseguem des de fa molt de temps un inventari dels llocs de treball que no ha estat suficientment i degudament actualitzat. Sé que s'està posant fil a l'agulla, sé que s'està fent. Vam parlar a la comissió informativa també de que la Diputació posa eines i recursos per tal de poder-hi posar fil a l'agulla en aquest tema. Penso que hauria de passar a ser una de les prioritats per part del consistori de l'equip de govern de cara a aquest pròxim any. I per això ens oferim, com no pot ser d'una altra manera, per recolzar o ajudar que això sigui d'aquesta manera. També volem dir que se'ns plantegen suspicàcies sobre els processos selectius que, per una banda, han de garantir els principis constitucionals d'igualtat, mèrit i capacitat, i entenem que aquests processos selectius han de ser... Sí, nosaltres, en qualsevol cas, el sentit del nostre vot anirà condicionat sobretot als propòsits d'esmena que plantejo en el següent acord, i és la creació, o sigui, fer una auditoria dels llocs de treball, ja sigui mitjançant les eines que posa la Diputació, com he dit abans. Sé que té a veure perquè estem parlant de la relació de llocs de treball a la qual fa al·lusió les al·legacions. Fa un any que està fent. Em sembla que no. Sí, fa un any que es va començar a fer, el que passa que la tècnica de recursos humans, la nova tècnica de recursos humans, ja m'ho va venir, li és impossible treballar la seva feina, perquè el sindicat aquest que es fa referència entra un promís de 7 a 8 distàncies cada setmana. I la tècnica de recursos humans
només treballa per aquest sindicat. El 95% de la seva feina, i senzillament perquè vol, perquè volen que el nostre inspector de policia, del qual és un gran professional, el fotin fora de la policia. Primera. I la tècnica de recursos humans, la tècnica de recursos humans, volen que la despedim també. No, no, és que ja n'hi ha prou, eh? És que ja n'hi ha prou. Ja n'hi ha prou que aquests senyors, en comptes d'ajudar els treballadors de l'Ajuntament, en comptes d'ajudar els treballadors de l'Ajuntament, ja, home, expliquin amb els mateixos treballadors de l'Ajuntament. Cosa que hi ha una instància que la vam ensenyar ahir, que es ficava amb la professionalitat del senyor interventor i també una instància contra el secretari en funcions. Em sembla que això està corregit, eh? O sigui... No està corregit. Van entrar una instància demanant perdó a el que fa efecte a l'interventor, no a la tècnica de recursos humans, de la qual és una gran professional. I els treballadors que tenim a l'Ajuntament són grans professionals i s'estan ficant entre ells, perquè aquest senyor no sé què és el que vol. Haurem de parlar amb ell i que us ho expliqui el que vol. Però el que no aconseguirà és que desgavelli l'Ajuntament, això no ho farà. Perquè el professional, l'inspector de policia, com la tècnica de recursos humans, i estem a 100% amb ells perquè són uns grans professionals. I l'interventor, i a tothom es fiquen, a tothom es fiquen aquest senyor, a tothom. I clar, Jaume, el que no pot ser és que no li recorda. I el que ha fet avui, això, aquestes al·legacions que ha fet avui, no té cap fonament, perquè això en bona, si hagués pogut arreglar, perquè la majoria són errors de transcripció, i si hagués pogut solucionar. I si hagués estudiat, està avui aquí, i 1.500 i pico d'euros que costa aquest preu. Això vull que costi acte, sisplau. També ens costen molts diners totes les demandes i processos jurídics als quals s'ha d'afrontar el consistori de forma permanent. Per tant, jo no estic posant la raó... Per la mateixa persona, Jaume. Per respecte a l'ús de la paraula. Volia explicar que no estic posicionant el meu vot en un sentit o en un altre, simplement hem constatat un problema que de forma evident l'acabes de palmar tu amb totes les teves pròpies paraules. Estàs constatant que hi ha un problema aquí. Tenim un problema dintre els treballadors de l'Ajuntament, pel que sigui, i no vull... No tenim cap problema amb els treballadors de l'Ajuntament, cap. Tenim un problema amb aquest senyor del sindicat. Aquest senyor del sindicat està representat legítimament a tots els treballadors, ens agradi o no, ho he dit al començament. Alguns treballadors ja estan dimitint. El que no pots fer és treure la representació que té legítimament adquirida mitjançant una votació, però és que ell ho fa en representació dels treballadors i això no ho podem qüestionar, és que jo no puc entrar en aquestes qüestions. Tu la pots extraure i dir que no formen part de la representació dels treballadors, però és que ell quan signa això i presenten això ho fa en nom de tots els treballadors, ens agradi o no. Sí, i com que no els hi agrada, van entrar a una instància sense el consentiment d'alguns treballadors... Però que això no tenim constatació. Tu pots tenir la teva constatació, però jo no tinc cap paper que això ho digui. Ai, tu em dic que hi havia una instància, ratificant la... Hi ha una instància que rectifica una al·lusió personal que fa la capacitat de l'interventor. Però això no té res a veure amb el que estem discutint. I de les 7 o 8 o 10 persones que pertanyen del propi Ajuntament al sindicat aquest, n'han dimitit 3. Jo crec que això precisament el que posa de manifest és la necessitat de la creació d'una comissió en la... No, perdona, estem arreglant, estem parlant amb ells, però aquest senyor no se ve, és impossible. Ja, pues, si vols et convidarem a la reunió. Si us plau. Et convidarem, sí, si us plau. Tot molt de gust et convidarem. El nostre interès, com sempre, i no cal dir-ho, és que el consistori i en aquest cas els treballadors de l'Ajuntament puguin estar amb la tranquil·litat i fer la seva feina adequadament. Vull dir que, en aquest sentit, l'únic propòsit que posem de manifest és aquest. Que no ens hi posem en una banda i una altra perquè entenem que el problema és prou complex com per poder-lo analitzar amb calma. Porto 2 dies, i ho sabeu vosaltres, reunint-me amb les diferents persones que han tingut o han estat protagonistes d'aquestes al·legacions i de les negociacions a les diferents meses de negociació que s'han establert amb els treballadors. Nosaltres proposem i entenem que és el que s'hauria de fer de cara a arreglar un problema i que poder aportar la visió des d'altres representacions que sí té el consistori, que som la pròpia oposició, podem posar un granet de sorra a que això o el problema està enquistat, però és que els que no estem treballant dia a dia a l'Ajuntament no coneixem aquestes qüestions que s'estàs comentant ara de si hi ha un que es vol carregar no sé què, que no sé... Jo crec que hi ha temes suficientment greus
com perquè el consistori s'hi posi en tot el seu conjunt a treballar i posar-hi fil a l'agulla. Entenem que la relació de llocs de treball, i això és una qüestió més tècnica, com deia abans, s'ha de resoldre com més aviat millor, perquè serà una de les coses que diguéssim, deixarà seus picàcies a banda i establirà un ordre i una seguretat en els propis treballadors de l'Ajuntament que afavorirà a calmar segurament algunes coses. Els processos selectius, tot i que no m'ho deixes dir, ho diré, crec que nosaltres hem de... Deixa'm acabar, si són dues frases, però tenen que veure també amb aquestes qüestions. Els processos selectius, com deia abans, han de garantir per un costat els principis constitucionals d'igualtat, mèrit i capacitat, i no ens podem permetre que es pugui dubtar de la pulcritud i el ferm compliment del que estableix la llei a fi de preservar aquests principis. El que deia és que... Però clar, és que no puc preveure perquè m'estàs gestionant. No qüestiono. Sí, qüestiona, perquè tu fas cas d'això. Dic el que han de ser. No estic dient que no siguin. Però fixa't que jo no dic que no siguin, dic que han de ser. Llavors, en el fi de garantir... Que qüestioni la... Quan ho fan els propis treballadors. I políticament no intervenim per res. A fi, com deia abans, a fi d'evitar possibles suspicàcies que no farien cap bé en el consistori ni a la gent que pensés que això no és del tot pulcre, que jo crec que sí que ho és, però a fi de garantir-ho, què més que posar garanties, que són ulls per part de l'oposició, quin problema hi pot haver? No crec que pugui haver cap problema. Tens tot el que vull per venir a l'Ajuntament a demanar tot el que necessitis. Tot. Estic demanant participar o que la comissió, crear una comissió en el si d'això que posi ulls. Explica-li com és participar quan se soluciona un joc de dades. A veure, hi ha un tribunal. Aquest tribunal són gent que venen de l'escola d'administració de la Generalitat. Sí, sí. O sigui, són gent de fora, són externs. Si creem una comissió, em comprometo a portar dos ponents que parlen sobre els processos selectius i la possible millora que es poden establir sobre els processos selectius. Els processos selectius que s'estan fent aquí a l'Ajuntament són super correctes. No beneficia ningú. Mira, per exemple, ahir va haver-hi la prova del TAR, van presentar-se 11 persones. D'11 persones n'han aprovat 8. Vol dir que no, aquí no hi ha hagut cap tipus de selecció. Vull dir que hi ha 8 persones que han aprovat. Ara han d'acabar de mirar-se els mèrits i la resta de coses que s'hagin de fer, però sí, Anna, sí. Però jo el que no entenc és que primer que jo encara no he començat a qüestionar, perquè com que no estic a sobre jo no puc qüestionar una cosa que no he vist. Jo el que estic dient és que se'ns permeti i se'ns obri les portes en els processos selectius a forma de participar. Què vol dir això? Pues que nosaltres, en el si d'una comissió, podem tenir accés a veure com la confirmació de les bases... Jaume, mira, ho sento, no vull, aquest ple no es tracta d'això. Quan vulguis, vines i parlem, però en aquest ple venim a aprovar unes al·legacions que són... No venim a parlar de les qüestions que estàs parlant ara. Per tant, ara... El que estic dient és que nosaltres, constatant que hi ha un problema en això, una de les demandes i el que orientarà el nostre vot serà precisament a les propostes que nosaltres fem, si les acull o no a l'equip de govern. Això és el que condicionarà finalment el nostre vot, no cal dir res més. Com que això que dius no té res a veure amb el problema, no t'ho vull dir. Dic que dono totes les facilitats i tot el material i tot el que vulguis perquè estiguis al cas de totes les licitacions que fan el motiu de personal. Tot el que necessitis ho tens allà. El que necessitem és crear la creació d'una comissió que estableixi... No crearem cap comissió de reunió perquè la que tenim és professional i no necessitem cap. D'acord, no hi ha més preguntes. Gràcies. Perdó. Espera, li passaré la paraula a la Montse, però abans... Sí, sí. No he entès el que has dit, Roser, ahir que va haver-hi una prova... No, el que estava... No entro en la discussió, és que no he entès la prova del... Del TAC. Què és tècnic d'administració i gestió jurídica. General. Perdona, és que no... Sí, no. És el que substitueix a Ramon Chávez.
Montserrat, la paraula, sí. Bon dia, sí. Llegint les al·legacions presentades que ha fet aquest comitè d'empresa, que nosaltres també pensem que representen, si més no, el col·lectiu dels treballadors, document que m'ha fet arribar el meu company perquè el va sol·licitar, perquè nosaltres no el tenim disponible en el Fresco, aquestes al·legacions no les tenim allà, i l'informe redactat com a resposta de la senyora... Perdona, Montse, que t'interrompessi, tornem-hi. Nosaltres passem tota la informació... Aquesta no hi és. Li vaig fer arribar. Aquesta no hi és. Sí, no, aquesta crec que no la vaig enviar, eh? Però sí que se'ns ha fet escollar. Va facilitar amb mà. Nosaltres facilitem amb mà al portaveu. El portaveu té l'obligació, si vol, de passar al resto del regidor tota la informació. Si vol, no. Però què? La documentació ha d'estar disponible per tots els regidors. Si vol, no. No, no hi és. En el Fresco no hi és. És una circumstància, no caiguem en aquesta discussió, és una circumstància que se'ns va donar, però la dinàmica que tenim és penjar el Fresco. No s'ha pogut penjar el Fresco perquè ha sigut una cosa que gairebé contra el rellotge. Però no és aquest el motiu. Espera, perdó. Això com a molt posa, que acabem de veure, posa en evidència que la situació dels treballadors amb l'Ajuntament és difícil i tensa. Cosa que ens preocupa molt. Pues no, no. Bueno, acabo. No tenim res a dir respecte a la... Us emplaço a que parleu amb tots els treballadors de la casa i vau tenir la mostra. No, és que no, és que hi ha coses que no la puc. Els treballadors estan encantadíssims i nosaltres amb ells. I no puc consentir-ho això. Els treballadors de la casa d'aquest ajuntament estan encantats amb la nostra feina i nosaltres amb ells. Alcalde, em sembla perfecte. I a més, si és cert... Va ser testic tu, precisament, amb un acte. Jo, el que vull tenir és una, com ho dius tu, una col·laboració constructiva. Correcte. Perquè no tinc ganes de tocar els pobres. Sí, sí, sí. Això, si vol, pot anar textual. Escolta, quina argumentació. És a dir, no tenim res a dir, evidentment, sobre la correcció formal de l'informe que ha fet el TAC, només que no sé si... M'ha sorprès que el fet d'argumentar que no hi ha, que aquestes demandes no són, vol dir que no tenen argumentació, és a dir, que no tenen suspensió, no sé si amb això n'hi ha prou, és a dir, si ells fan unes demandes i la tècnica correspon que això no ve a l'ús, bueno, no sé, això fins a quin punt hi ha justícia o no. Tècnicament l'interruptor contestarà, sí. A part d'això, el que sí que ens hagués agradat és el que ha fet el nostre company Jaume, que és anar a parlar, per saber, sobretot, perquè el que ens agrada saber és sempre les dues versions de cada conflicte. I ens hagués agradat molt poder haver anat a escoltar, i creiem que hauríem d'haver anat a escoltar aquests treballadors que tenen aquestes raons per presentar aquestes al·legacions, cosa que evidentment ens ha estat impossible. Ens ha estat impossible perquè una vegada més no hem tingut temps material. 48 hores, en realitat, que han sigut 47 i mitja, perquè crec que la comissió informativa va ser el 10 i això és el 9 i mitja. Per tant, 48 hores no és temps suficient per poder escoltar una proposta... No, has de fer una puntuació. Saps que el 22 de desembre era l'últim dia per a presentar al·legacions? Estem parlant des de la comissió informativa fins aquí. Estem parlant del temps que tenim per desenvolupar, per preparar, per justificar, per argumentar, per esbrinar i per treballar els temes. No només aquest, sinó qualsevol. Per tant, torno a dir, argumento, 48 hores no són temps suficient per a poder estudiar una proposta ni per poder treballar un tema, cosa que pel que sembla comença a ser molt habitual. 48 hores de marge no són suficients. I entre això, els plens a les 9 i mitja del dematí i unes quantes coses que estan passant últimament, comencem a pensar que hi ha una postura deliberada de no voler que participi. Coses com que el ple a les 9 i mitja del dematí provoca que alguns de nosaltres no puguem venir. Cosa que ja hem parlat moltes vegades, hem manifestat moltes vegades en aquest ple, que en aquest ple no es poden fer, nosaltres tenim altres treballs ni feines i no podem venir a aquestes hores de festiva. I que això, com a poc, tenint en compte que el ple és una eina
pública i és una eina de, que, de, que l'Ajuntament ha de facilitar la seva publicitat i la seva, i la seva, i el seu accés, fer un ple a les 9 i mitja del matí, perdoneu, però a mi no em sembla que això sigui per facilitar la publicitat del, ni la facilitat per accedir. Bé, de fet, t'he de comentar que des que estic aquí he de fer pàgina del matí. Però jo també he de dir que la legislatura passada, de la que vaig ser regidora durant un any i escaig, jo no m'havia trobat mai en una situació tan agressiva com la que estem vivint ara, i ho dic a nivell personal. Jo no m'havia trobat mai tantes dificultats, problemes amb les convocatòries, problemes amb els plens a hores estranyes. Teníem uns acords i teníem unes relacions on tothom respectava tothom i es facilitaven les hores dels plens, es facilitaven les hores de les funcions. No tenim res a lo que està dient. Ho torno a explicar. Trobo que si estem tenint moltes dificultats, doncs trobo que estem tenint moltes dificultats. No entenc per què es posa un ple a les 9 i mitja del matí d'una cosa que no és urgent, que podria haver estat perfectament a les 8 del matí. Perdona, és urgent. Això ho dius tu que no és urgent. Aquest ple no es podia fer, no es podia haver fet. Aquest ple s'hauria d'haver fet si hagués pogut ahir o abans de no. A les 8 del vespre, que la gent, que els regidors que tenim les nostres vides personals ens ho poguéssim combinar a nivell laboral? Vale, és la teva opinió. Molt bé. Continua. Sap greu, perdoneu que m'hagi desviat del tema, segurament ara l'alcalde em dirà que això no toca, no? Però, bueno, la qüestió és que reprenc l'argument. És a dir, hi ha una cosa que sí que ens anem a donar, i és que la situació, com a molt, amb els treballadors, sembla que és tensa. Hem dit que no. Bueno, molt bé, el que sí que m'agradaria, per tant, nosaltres fem una proposta. Proposem la creació d'una comissió de treball, proposem formalment la creació d'una comissió de treball on hi puguem estar representades totes les forces polítiques per poder, diagnosticar quins són els problemes que hi poden haver, sense intentar ni posar més llenya al foc, ni crear, ni posar tot, diagnosticar quins són els problemes, fer propostes per posar solucions, corregir el que calgui, i arribar a un pacte municipal d'organigrama organitzatiu, un catàleg de llocs de treball, acordat perquè puguem respectar-lo tots, govern qui govern. On està la regidora de recursos humans? A veure, ho heu comentat vosaltres, el catàleg és que ja existeix, és la relació de llocs de treball. Aleshores, l'únic que fa falta és que es faci la valoració dels llocs de treball. I ara la valoració és el que volem començar ja, com he dit, amb les eines de la Diputació. Un cop es tingui la valoració feta dels llocs de treball, realment tothom sabrà què és el que les seves tasques, les seves funcions, el seu sou, tot quedarà. El que passa que realment no es poden tocar sous perquè estem lligats de mans i peus per la llei. Però sí que es poden fer, no em sortirà la paraula, rectificacions no. Es poden... No em surt la paraula. Es poden fer de mica en mica, es poden agafar i dir, bueno, doncs 15 persones, per exemple, 15 llocs de treball, es posen ja l'any següent, i quan surti la llei, nosaltres ja podem tenir tots arreglats i tots bé. Tots, això ha de ser també amb el sindicat, el sindicat també ha d'estar d'acord. Però nosaltres la valoració de llocs de treball, que és el que tenim pel catàleg, el volem començar ja. I tenim demanat a la Diputació l'ajuda, que sí que està demanat. Ens falta que ens contestin i ens diguin qui ens enviaran o què ens donaran. L'ànim és ajudar, l'ànim és col·laborar i l'ànim és crear una eina estable perquè si ho governi qui governi, els treballadors tinguin una seguretat i una estabilitat. És evident que hi ha conflictes, tots ho sabem, és evident, tal com va parlar l'alcalde, hi ha una persona, dues persones, no sé quanta gent... Són molt puntuals, eh? Vull dir, i és... De 92 persones, hi ha dues persones. Dues persones que l'únic que pretenen és desestabilitzar al personal de l'Ajuntament. Vale, i el nom no us ho dic perquè ja ho sabeu. Vale, però és igual, del que es tracta és de poder participar i que tothom estigui d'acord i que tothom pugui col·laborar i que puguem trobar solucions. Col·laborar, trobar, a definir, a diagnosticar quins són els problemes i presentar propostes. És a dir, del que es tracta és d'esbrinar on estan els problemes, on estan els conflictes. I posar respostes. Ja ho sabem. I
treballant amb això. La tècnica de recursos humans està treballant amb aquest tema. El que passa és que la tècnica de recursos humans, o sigui, és impossible, des del juny d'aquest any, aquestes persones, són dos o tres, però també és veritat que fa un any... Han entrat 240 instàncies. Per què no cobro el plus de l'austeritat, per què no cobro això, per què no cobro l'altre, les hores d'aquí, les hores d'allà, perquè aquest escola de música això no està bé, no sé què. I tot és per entrebancar els nostres objectius. Funcionament, senzillament això. I la tècnica de recursos humans està treballant per aquest tema. Vale, però tots sabem que fa un any i escaig hi havia una comissió, hi havia un comitè d'empresa de comissions que van dimitir en bloc. Vale? Per tant, conflictes hi ha. Sí, per dimitir sí, per culpa de què? Bueno, no ho sé. I això s'està arreglant i s'està arreglant. I s'està treballant. No s'ha tornat a crear un altre comitè. Però s'han presentat, no han volgut presentar-se. Evidentment, no han volgut perquè pel que sembla, els problemes que hi ha no estan resolts. Què vols que fem amb aquesta persona? Que és impossible. Deixes intervenir un momentet? Estem aquí una mica per intentar donar-vos un cop de mà en tot aquest sentit. És a dir, aquest tema no s'arrossega d'ara. Tu saps ben bé que del 2003 al 2007, on vaig estar, ja va haver-hi tot un d'això. És un tema recurrent, és un tema que tensiona tot a l'Ajuntament. Diria d'alguna manera que provoca una certa cizanya, no sé com ho diré en català, que tensiona tots els treballadors de l'Ajuntament. Ho sabem perfectament, perquè té la virtut, aquesta acció, diríem, no vull entrar en qüestions personals, en personatges que conec poc, però sé dels efectes que fa. Llavors, el que intento entendre del que plantejava el Jaume, intento entendre del que planteja la Montse, és dir, escolta, on han fallat tantes persones, perquè realment és un problema que s'ha intentat entomar per diferents alcaldes i tot, i realment encara segueix avui dia. El que està proposant la Montse és dir, escolta, no fem d'aquesta qüestió un debat polític, al revés, ajuntem-nos tots, fem una comissió, com treballen tots els ajuntaments, amb comissions, i un al costat de l'altre, prenguem i definim un pacte municipal, més enllà dels qui governin i dels qui no governin. Jo penso que és veure el bosc i no mirar els arbres, em sembla que seria... Mira, aquest problema que tenim moltes, si l'administració pública es regís com una administració privada, aquest problema ja estaria a sol. Aquest comentari no ha lugar, eh? No ha lugar? Perdó, no ha lugar. Perquè l'administració pública precisament, i això ho hauria de conèixer un alcalde, s'ha de regir per uns principis que no necessàriament han d'estar regits a l'empresa privada. Per tant, la comparació no al lugar, és el que dic. Però bueno, és una manca de coneixement del que significa l'administració pública i els seus principis, sobretot en els principis. Per això seria molt necessari. Com que no ha de lugar, estem trobant això, que tenim molt pocs mitjans per solucionar el tema, molt pocs mitjans. I podem estar d'acord, eh? Aquí ens podem posar d'acord, per això deia allò de la ponència. I si em deixes un segon la paraula, només per acabar el tema de la proposta de la comissió, que crec que els companys estan d'acord. El motiu de la creació d'aquesta comissió aniria vinculada als recursos humans, és a dir, ajuntat amb la tècnica de recursos humans per afrontar d'una banda la correcció i millora de l'inventari dels llocs de treball, és a dir, la relació de llocs de treball, així com les funcions, que ja sé que això s'està posant fil a l'agulla, però seria molt important que nosaltres poguéssim participar d'això. Molt important, repeteixo. El bon funcionament de tots els processos selectius, com deia abans, i fins i tot formar part de les meses de negociacions amb els treballadors. Això afavoriria arreglar molts dels problemes que estem constatant en aquest ple. Per això és important la creació d'aquesta comissió. I la no voluntat de fer-la, que jo el que proposo, que això que és una proposta, la votem, perquè consti en acte, i sigui una votació que consti en acte, d'aquesta proposta de creació d'una comissió, i si realment vostès mostren la no voluntat de fer-la,
entenc o hauré d'entendre que no tenen cap interès en què, o que es pensen autosuficients com per poder arreglar i que poden prescindir alegrement de l'ajut que en aquest moment li estan oferint les diferents forces de l'oposició, o que realment no tenen cap interès en que nosaltres estiguem allà. Qualsevol dels dos raonaments em seria insuficient per tal de revocar aquesta proposta. Per tant, li proposo... T'agafo la paraula, Jaume, i quan siguis que vols recolzar l'equip de govern, quan prenguem les mesures i les portem a votació, ja us informarem de tots els actes i tot el treball que s'està fent, us recolzem. Doncs clar, és que sempre que... és que precisament el que estem demanant és... No crearem cap comissió de treball d'aquest tema. Sí, fem la votació. Us convidarem a totes les... Us convidarem a tota la sessió de partida, us convidarem amb recursos humans, i si és necessari, a totes les sessions que fem, us convidarem si voleu assistir. Una comissió té tasques i pot fer coses, i pot entrevistar, i té atribucions. Participar de les reunions no té cap... Prenem nota i us donarem resposta si és necessari que assistiu, us ho farem saber. Perdó, Manolo, a veure, jo donaré la paraula a tu. Sentes tu la paraula, si no la tinc clarament. Comentes que, a veure si quan ens prenem les mesures, recolzem. Ens informarem les mesures i les hem de recolzar. Si per exemple les mesures, segur que les recolzem. Si les mesures surten del ple, de la comissió formada pel ple, segur que les recolzem. Si les mesures són del govern i només ens informeu quan sigui i com sigui, és més complicat que les recolzem. La comissió té aquesta intenció, aquest objectiu. Recolzar la mesura que es prengui. Molt bé. Farem amb els tres jurídics i posem en marxa. Gràcies. Per la comissió o què? Parlem, sí, ja ho sé. A més, fer un floc. El senyor Cantos m'ha parlat, m'he comentat que sí. Podria respostar l'informe, sense entrar en el fons de l'assumpte, de l'informe jurídic que ha fet la ministra de l'Ajuntament en resposta a les eleccions presentades, que pot? És que si no, després no se't sent. Pots comentar-vos que l'article 170 del Real Decret Legislatiu 2/2004 de 5 de març, mitjançant la qual s'aprova el text recurs de la llei d'hisendes locals, tipifica únicament les eleccions que es poden presentar al pressupost. Per tant, totes aquelles eleccions que no estan tipificades dins d'aquest article s'haurien de presentar. Parlem de l'article 168? 170. 170. Perquè precisament és veritat que eren 3 minuts per impugnar els pressupostos, estàs parlant, no? Sí, per presentar al·legacions. Però no per impugnar, és que és diferent. Per presentar al·legacions, em sembla que l'article diu que es poden presentar diverses al·legacions. Altra cosa és impugnar els pressupostos. La impugnació de pressupostos sí que té 3 preceptes sota els quals no hi ha empara sobre aquestes al·legacions, no estarien emparades per una impugnació de pressupostos. Però presentar al·legacions em sembla que pot presentar qualsevol. Pot sí, però qualsevol persona. I el tipificat a l'article 170. Jo crec que hi ha coses aquí que sí que s'escauen. El pressupost, jo. Sí. Passarem a la votació de la proposta. La comissió es vota. Si es cau, ja ho treballarem. Jo proposo que es vegi. És una acció política, la comissió és una acció política. És com treballa el Parlament, com treballa el govern, com treballen els plets municipals formant comissions. Sota el punt de vista, ho hauríem de votar. Aquesta proposta de creació de comissió s'havia de votar en aquest ple, perquè ha estat una proposta de... Això no toca, no votarem cap proposta. Secretari, es pot introduir una proposta i fer la votació sobre una de les... El ple extraordinari justament es defineix perquè no permet s'ha de cenyir a l'ordre del dia exclusivament que conté el ple extraordinari. I no es pot introduir propostes. Es podria introduir
el següent, en l'ordinari. D'acord. Passem a les votacions. Jaume. Vots a favor? Vots en contra? Abstencions? Passarem al segon punt de l'ordre del dia, que és la ratificació dels errors materials en la plantilla del personal de l'any 2016. Havent-se constatat errors materials en la relació de llocs de treball, plantilla i anex de personal aprovat inicialment el dia 3 de desembre i publicat al BOP el dia 7 de desembre del 2015, procedeix la seva rectificació. Els esmentats errors consisteixen en errors de transcripció i materials subsanables, per la qual es proposa al ple l'adopció del següent acord. Primer, 1. A la plantilla. Per error no s'ha comptabilitzat una plaça d'auxiliar administrativa com a vacant i s'ha inclòs una plaça de tècnic mitjana d'esports que no ha de constar a la plantilla. S'adjunta a la plantilla corregida. 2. A la relació de llocs de treball, el lloc de treball 106 ha de constar vacant. El complement específic del lloc de treball 75, que consta pressupostat correctament, ha de constar a la relació de llocs de treball en la quantia de 5.735,75 euros. El complement específic del lloc 92 ha de constar en la quantia de 4.063,69 euros. S'adjunta la relació de llocs de treball corregida. 3. A l'annex de personal, al lloc de treball 65, ha de constar una dedicació de 30,61% i no del 31,61%. Al lloc de treball 92 ha de constar l'increment del complement específic i reducció de la productivitat, tot el qual determinarà el sou real que percep. Al lloc de treball 93 no consta correctament sumat al pressupost. S'adjunta l'annex corregit. No, només és la constatació de que efectivament existeixen errors que es poden corregir, no passa res, eh? Alguns són materials, alguns són de transcripció, però de fet aquestes correccions o rectificadors, com es diu, d'errors materials en la plantilla, el que constaten és efectivament que no s'havia fet tot el bé que potser s'haurien de fer a l'hora de presentar els pressupostos. No tenim res a dir, entenem que se'ns va donar una explicació prou solvent a la comissió informativa, però tampoc hem pogut contrastar els nostres, la nostra tècnica especialista en això, no ha pogut estudiar el tema i per tant el nostre vot també en el sentit de l'abstenció. Passarem al punt número 3, que és l'aprovació definitiva del pressupost municipal de l'any 2016. Ja em mateix algú de l'estat dir? És el títol de la proposta? És un abans de l'esquerra, no? Bé, ja vam, com vam fer, em sembla que era el ple del 3 de desembre, on vam afrontar els pressupostos, em remeto... Perdona, però el ple l'estava ja. Estem reaprovant, diguéssim, fent una aprovació dels pressupostos 2016. Estem aprovant, diria bé, el pressupost amb les... Ah, és una aprovació definitiva per un cop s'han fet les correccions. Les correccions. No, en el nostre grup polític municipal, en aquest cas, es remet i podem traslladar la idea sobre els quals nosaltres vam votar en contra d'aquests pressupostos, perquè vam constatar primer que no havíem tingut la participació ciutadana que és desitjable per nosaltres en qualsevol elaboració de pressupostos municipals. Segon, perquè no tenien un increment en despesa de benestar social al ritme que nosaltres pensem que és la necessitat del poble i per tant no reflectien la
les reals necessitats que per nosaltres són prioritàries en aquest municipi, i tercer, perquè continua havent-hi el desfalc o aquest no mig reconeixement d'un deute que es diu per part del govern que és una quantitat i per part de l'intervenció que es diu que és d'una altra, i que sabem d'on ve, que és degut precisament a una concessió de l'illa activa, que nosaltres pensem que s'ha de posar fil a l'agulla. Bàsicament aquests eren els tres motius que vam haver de per votar. Perdó, no he de dir la paraula. Que has omès una paraula, desfalc, vol dir desfalc. Desfase vol dir, no sé si és la paraula, un desfase que vol dir una diferència entre el que vosaltres reconeixeu com a deute de l'Ajuntament i el que la intervenció va poder. Ja vam reconèixer com a... Sí, l'intervenció va reconèixer com a deute. Sí, però Teresa, la regidora d'Hisenda va exposar els pressupostos anunciant un deute que no es corresponia. Tant en aquella diapositiva com l'exposició que vas fer aquí, com la que també vas fer en el diari de l'Ametlla, posaves una dada que no és la que corresponia a la intervenció. Jo crec que no es va explicar, per això... Doncs crec que caldria explicar-ho millor, i si es pot fer una correcció en el diari, perquè si agafem aquell diari de l'Ametlla on vostè fa referència al deute que té aquest Ajuntament, caldria fer una correcció de mena, perquè si no revisi el text sobre les dades que vostè va posar en el diari de l'Ametlla i què és el que reben els ciutadans de l'Ametlla, i potser si vostè reconeix que efectivament el deute és el que va anomenar la intervenció i el que es va posar a l'informe d'intervenció, vostè hauria de fer una correcció en el diari de l'Ametlla. Bé, nosaltres en la votació anterior de l'aprovació provisional, no sé si és provisional o no, ens vàrem abstenir. Vam donar les nostres raons i no vam votar que no, bàsicament perquè vam ser sensibles a la demanda que portàvem, aquesta demanda latent que portem fent sobre l'argumentari en el ple de les propostes que s'hi presenten. És a dir, vam assistir a un gest que passava per l'explicació de la Teresa, de la regidora d'Hisenda, de la Teresa, sobre la presentació del pressupost. Penso que va ser una explicació correcta, però pobra en el sentit de que no vam poder entrar sectorialment en els diferents àmbits que pot tindre un pressupost. Habitualment de la plantilla de personal, doncs, cultura, urbanisme i tal. Hem assistit en aquests últims dies a un fet feliç. Els nostres grups, juntament amb la CUP, en el Parlament s'han posat d'acord, tenim un nou president, és feliç, i hem assistit també a un això ha donat com a resultat una convergència d'aspectes que cal atacar, en aquesta proposta de país que pot esdevenir en els propers temps. Si no recordo malament, en aquesta proposta hi ha dos caràcters importants. Un és el pla de xoc de l'emergència social que representa, i l'altre és el pròpiament independent. Diríem el camí del procés independent. Bé, si ens centrem en el pla de xoc, cosa única que podria atendre aquest ple, per dir-ho d'alguna manera, independentment dels gestos que puguem fer dintre del procés i tal, que no serien, diríem, en reforços o en pressupost, també hem de dir que no se'ns va donar dintre d'aquests pressupostos un pla de contingència social en aquest sentit. Som conscient que l'Ametlla no hi ha una emergència social, que segurament singularment sí que pot existir, de problemes en aquest sentit. És a dir, no tenim segurament un nivell de pobresa, no tenim això com poden tindre d'altres municipis que requeririen, però sí que ens hagués agradat sentir dintre dels pressupostos una explicació sobre quina és la situació social aquí a l'Ametlla, amb els seus extrems, per dir-ho d'alguna manera, que poguéssim o haguéssim atendre en
sí que realment no és una cosa molt singular i segurament s'atén, però no hem sentit aquesta explicació ni l'hem pogut debatre. Per tant, podríem dir que aquests pressupostos no són els nostres pressupostos. Seguim sent sensibles, per coherència i tot això, aquest intent que ens agradaria que es desenvolupés en aquest sentit. Avui la pròpia vehemència de la discussió que estem tenint, la pròpia participació de regidors i tal, dona contingut i eleva el nivell de la discussió política en aquest municipi. Ara bé, si posem per exemple, i acabo amb aquesta consideració, posem per exemple el tema urbanístic, per exemple, o el tema d'inversió en obres, i el menciono com un exemple, diríem la vostra bandera, la vostra actuació insigne, seria la construcció de la passera i fer el carril de bicicletes fins a l'urbanització del barri de Can Reixac. No dic que no sigui necessari, penso que és necessari la passera. La llegeixo més com un fer ciutat, com cosir la ciutat en unes zones comercials, però caldria posar sobre la taula la consideració, i em preocupa, en l'últim ple que es va aprovar el PEMU de Can Guineu sense cap sensibilitat cap a l'habitatge social, quines són les prioritats? És a dir, quan parlem de participació, uns pressupostos participatius, parlem sobre aquestes consideracions. Estem d'acord que hi ha tot de coses a fer, però quina és la prioritat? Per exemple, quan parlem de l'habitatge social a Vilamella, que segurament en aquesta emergència social podem tindre singularitats que cal atendre, persones que necessitin realment l'habitatge social, però l'habitatge social es podria traduir aquí a l'Ametlla com un habitatge per joves que surten, que s'emancipen de les famílies i no han de marxar. Per tant, seria un pla d'arrelament de la gent. Aleshores, aquestes consideracions que estic fent ara a nivell d'exemple i que podrien haver estat sectorials en totes les parts del pressupost, no s'han fet. Per això, alcalde, per això, regidors, companys que estem aquí, el crit agònic del Marçal l'altre dia reclamant la participació no és va, és en tot aquest sentit. Per això nosaltres seguirem sent sensibles a l'intent vostre d'això, que esperem que es mantingui en el futur, però realment ens mantindrem en una abstància. Vale, gràcies. Sobre el tema que ha comentat, un petit comentari, el tema de la vivenda social, ja us adrecem a la propera reunió, perquè s'està treballant ja des del departament el que és el PEMU que no hi és, tirar endavant aquest projecte, que està sent molt difícil per fer la manca d'inversors que vulguin tirar endavant el projecte. Estem parlant un dia d'aquest, tenim una reunió ja al departament de com posar-ho com a exemple. Sí, sí, però vull dir que sí que té necessitat amb aquestes coses que tenim treballant en el tema. Gràcies, Pere. Felicitar el president sortint per la feina que ha fet i donar-li molta, molta sort al president entrant, al Carles Puigdemont. Per tant,